Hola! Per tots aquells i aquelles que no em conegueu, el meu nom és Cristina. Soc dietista nutricionista, autora de l'Instagram @dietariodecristina i també em podeu visitar a través de la meva pàgina web, teclejant a Google cristinapinar.com. Allà trobareu més informació dels temes que parlarem en aquests vídeos i receptes i consells d'alimentació que potser són del vostre interès. S'ha parlat molt del sistema immunitari i les defenses durant aquesta etapa de confinament i m'agradaria explicar-vos una miqueta més sobre aquest tema. Primer de tot, deixar clar que el sistema immunitari podem tenir-lo sa, però mai anar per sobre. És a dir, si el nostre sistema immunitari està en aquest nivell, que seria el màxim que podem tenir-lo, per molt que ens esforcem i per molt que prenguem, que ens vulguim pensar que prenent certs vitamines o certs minerals o suplementació anirem per sobre d'això, el nostre cos no funciona així. Si el nostre sistema immunitari és correcte, és dins el nivell suficient, no podrem anar mai per sobre. Per això és important que mantinguem una alimentació saludable, i no només ara, sinó durant tota la nostra vida. I no vulguem anar per sobre, perquè no es pot. Alguns consells per millorar aquest sistema immunitari i tenir les defenses el més actives per combatre alertes de microorganismes externs a nosaltres, seria bo que parléssim de l'alimentació. L'aigua és un dels consells que m'agradaria que tinguéssiu clar o que us emportéssiu després d'aquesta xerrada. L'aigua, a part d'hidratar-nos, ens manté les nostres mucoses correctes, ja sigui les nasals, com les que tenim a la boca o la resta del nostre cos. Hem de pensar que les mucoses, és a dir, el nas i la boca, és la principal via d'entrada dels bitxos que hi ha a fora. Per tant, si la tenim correctament hidratada, doncs d'aquesta manera tindrem unes defenses més fortes. La recomanació d'hidratació, abans es deia que eren 8 gots d'aigua, 1,5 litres, però al final podem dir que això no s'adapta a la població en general. Una recomanació més correcta seria el que la nostra pròpia set ens demani. O fins i tot seria bo fixar-nos amb el color de l'orina, que sigui una orina no molt forta, que no tingui molta olor. Si és així, significaria que hem de seguir bevent aigua. Les llavors i els fruits secs ens aportaran unes propietats molt saludables per nosaltres, ja que ens donaran energia, greixos saludables, proteïnes i vitamines i minerals per reforçar aquest sistema immunitari que dèiem, per arribar al màxim. I també podem parlar de les verdures, que sobretot haurem de prioritzar aquelles verdures que tenen un color verd. Les bledes, la carxofa, els espinacs, els espàrrecs, totes aquestes verdures ens ajudaran a ser més forts i fortes. Us recomano que mireu el vídeo on us dono unes recomanacions de com netejar les fruites i verdures, com escollir aquestes fruites i verdures i conservar-les d'aquesta manera perdurin més en el temps i ens siguin beneficioses per nosaltres. Un altre grup d'aliments que hem de donar-li èmfasis és la fruita, perquè ens aportarà totes aquelles vitamines i minerals que estan involucrades en aquest sistema immunitari, ens estaran aportant aigua
i són aliments molt bons per nosaltres. És bo que escollim tots aquells aliments de temporada i proximitat i d'aquesta manera també estarem fent un bé pel medi ambient. La vitamina D, una de les vitamines que ara s'està parlant molt i m'agradaria que em contestéssiu on es troba aquesta vitamina. Molts de vosaltres potser coneixeu que aquesta vitamina l'obtenim en els aliments i també en l'exposició solar. Doncs sí, és així. Per tant, la recomanació seria exposar-nos al sol entre uns 15 o 20 minuts, 3-4 cops per setmana i evitar aquelles hores de màxima exposició. D'aquesta manera, sintetitzarem, és a dir, crearem aquesta vitamina D que està molt involucrada en aquest sistema immunitari. I si volguéssim trobar-ho en aliments, estaríem parlant de l'ou, del peix, que està de forma present. Us recomano no prendre suplementació de vitamina D, ja que es pot acumular en el nostre cos i fer-nos encara espatllar i no portar-nos cap benefici. Per tant, abans de suplementar-nos amb vitamina D, acudir a un centre mèdic o a una persona especialitzada. Ella o ell recomanarà una anàlisi de sang per veure on són els teus nivells de vitamina D i valorar si és necessari o no aquesta suplementació, la dosis i la freqüència i el temps. I en el cas de seguir una dieta vegetariana, seria bo d'incorporar oli de lli en les amanides, en les cremes, a les verdures, per obtenir aquesta vitamina D, aquests greixos saludables. I seguim amb els greixos. És important, tal com dèiem, de mantenir aquestes mucoses correctament hidratades, doncs els greixos també ens aporten aquesta propietat. Però no hem d'oblidar d'escollir tots aquells greixos bons, com pot ser l'oli d'oliva, l'alvocat, les llavors, els fruits secs, que ens estaran ajudant a mantenir aquesta correcta hidratació, mucositat de les mucoses. I anem a parlar també de les proteïnes, que ho trobem principalment amb carn, peix, ous, llegums i làctics. En el cas de seguir una dieta vegetariana, podríem optar per el tofu, el tempeh, la soja texturitzada o entre altres. La proteïna ens ajudarà també per mantenir-nos més sans i saludables. Però no podem oblidar tots aquells aliments que ens aporten energia, com podríem dir l'arròs, la pasta, el pa i aquells cereals. També hi han de ser-hi presents en el nostre dia a dia i escollir sempre la versió integral, com pot ser el pa integral o els macarrons integrals, l'arròs integral, tots aquells cereals que no hagin tret la part de la fibra. La fibra és la part més externa del cereal, que normalment si li treuen doncs estan traient la part més externa, que és rica en fibra, en vitamines i minerals. Per tant, una part important d'aquest cereal l'estan eliminant quan refinen aquests productes. També ens podem permetre aquests aliments emocionals que podem trobar
quan fem una recepta de reposteria o bé al cap de setmana que fem una dieta una miqueta més flexible i inclouim aquests aliments que són com més ocasionals. Doncs durant aquesta etapa, si seguim una alimentació saludable, ens podem permetre posar aquests aliments més emocionals, ja que l'estrès també interfereix en aquest sistema immunitari i hauríem de tenir uns baixos nivells d'estrès. No obstant, perquè hi puguin cabre aquests aliments emocionals, no vol dir que no puguem fer-ho una miqueta amb cura. Em refereixo, de la reposteria, utilitzar fruita deshidratada o bé altres productes dolços per evitar posar molta quantitat de sucre o bé utilitzar farina integral, que d'aquesta manera la sacietat serà major que si utilitzéssim farines refinades. Us recomano veure en el meu canal de YouTube, Dietària de Cristina, o bé en altres canals, receptes que estiguin elaborades amb aquest tarannà. En posar productes dolços, menys farina, greixos de bona qualitat i d'aquesta manera veureu que també disfrutes de receptes més saludables. I si t'ha passat mai pel cap de no trobar dolç aquests productes de la fruita i la verdura, et recomano que facis el següent exercici. En una mà posar una poma madura i en l'altra un producte processat que té normalment aquestes característiques de dolç, amb greixos de mala qualitat, farines refinades. Tothom pot pensar un exemple i si no, estaríem parlant d'un dònut amb xocolata o unes galetes, Qualsevol producte d'aquests ens serviria com a processat. Primer el que farem és fer una rosegada en aquesta fruita i l'estarem rosegant, buscant les textures, sabors, aromes d'aquesta poma. I un cop hem acabat, bevem una mica d'aigua i esperem. Esperem una miqueta de temps i anem a fer una rosegada en l'altre producte, en el producte processat. I fem el mateix procediment. Roseguem, el saboregem, mirem textures. Un cop ens l'haguem empassat, farem el mateix. Bevem una miqueta d'aigua per netejar totes les restes que hi puguin haver-hi quedat a la boca i tornarem a la poma. Veureu que en la segona rosegada de la poma, tot aquell dolç que havíem trobat, totes aquelles textures agradables en el nostre paladar, ara són menors. I això és degut d'aquest producte, del processat. Per què? Perquè té un llindar de sucre molt alt. I té greixos de mala qualitat, farines refinades, que ens ajuda a que després, quan ens volem menjar una fruita que té aquest sabor més dolç natural, no trobem aquesta palatabilitat, aquest sabor tan agradable en la nostra boca. Per això us recomano que, en mesura del possible, anem reforçant tots aquells aliments que són dolços de per si i anar reduint tot aquest consum d'aliments processats. I arribareu al dia que em direu que una poma té molt gust i molt dolça, perquè haurem reduït totes les accions que feien aquests productes processats. Poseu en pràctica i ja veureu que dia rere dia aneu trobant aquesta sabor i textures en aquells aliments que abans no us venien de gust o preferíeu altres receptes. Un altre consell perquè les verdures siguin més agradables, intentar cuinar-les en el temps desitjat. És a dir, que encara hi hagi la part cruixent de l'espàrrec
o que quan mengem una mongeta tendra no exploti tot d'aigua, sinó que sigui una sensació agradable en el nostre paladar. Ja que la vista, l'olfacte, l'oïda, el tacte, doncs ens pot ajudar que aquest aliment l'acceptem en el nostre dia a dia. I les verdures, si les fem escaldades o bé bullides no molt temps, és a dir, que encara quedi una part cruixent o que el color sigui bastant viu, doncs hi haurà una major acceptabilitat, s'acceptarà molt millor aquestes verdures. Posa en pràctica el fet de bullir les mongetes durant menys temps i provar les textures que porta aquesta mongeta. I també un tercer consell que vull donar-te seria anar introduint les llegums de forma més progressiva a les nostres llars i reduir el consum de carn i peix per posar aquestes llegums, ja que ens estarà portant molts beneficis per la nostra salut i que siguem molt versàtils. Podem fer unes hamburgueses de mongeta blanca, podem fer un hummus de cigró, podem fer unes llenties estofades, però intentar buscar algunes receptes que us siguin més agradables a la vista, com parlaven, i crear unes noves receptes per veure la nostra part més creativa. Per exemple, l'hummus de cigró el fem amb cigrons estofats, amb una cullerada de salsa tahini, llimona i oli. Ho passem per un batedor o un robot de cuina i ja tindríem aquesta crema de cigró que podem dir-li i que es coneix com a hummus. A l'hummus el podem posar un cap de setmana que volem fer alguna cosa més diferent amb unes broquetes de pastanaga o carbassó, pebrot, i que la família, els nens, participin en tipear aquest cigró i emportar-s'ho a la boca, que també hi hagi una part d'interacció amb els aliments i joc. D'aquesta manera veureu que ells també tenen més interès en provar aquest aliment nou i al final són unes llegums que són super saludables. I per fer aquesta hamburguesa de mongeta blanca ho hem de fer bullint mongeta blanca i acompanyar-lo, per exemple, amb pastanaga ratllada i carbassó ratllat. Abans d'unificar-ho tot, seria bo escórrer la pastanaga i el carbassó per eliminar aquesta quantitat d'aigua. Unir-ho amb la mongeta blanca prèviament xafat, tot xafat, i després una miqueta de farina integral perquè tot això llavors s'ho uneixi. Fem unes hamburgueses, unes formes d'hamburguesa amb ajuda dels més petits i volta i volta a la planxa. I tindríem unes hamburgueses que també les podem utilitzar aquest cap de setmana, que ens ve de gust un entrepà d'hamburguesa, que hi sigui present també la part de llegums. Si us falten més receptes, podeu visitar en aquest canal meu de YouTube buscant Dietari de Cristina, i aquestes dues receptes les podeu trobar en el meu canal o bé en qualsevol altra que us sigui del vostre interès. Per tant, ja teniu uns deures a fer, aquestes 3 recomanacions, i espero que us sigui d'ajuda. Ens veiem molt aviat. I el vídeo fins aquí. Us recomano veure altres vídeos que estiguin publicats en aquest canal i d'aquesta manera anar coneixent una miqueta més d'alimentació o d'altres temes que es parlin. Si teniu algun dubte o alguna pregunta, no dubteu en contactar amb mi i us respondré a vostres dubtes i preguntes. De nou, una forta abraçada i ens veiem a la propera. Gràcies!